Avui estem a Handicap 1, pitch and putt i escola de golf, al Maresme. Un camp molt tècnic, ens esperen molts arbres, carrers estrets, 3 llacs i 19 búnkers. Desitgeu-nos sort perquè la necessitarem. Jo és la primera vegada que estic aquí. Jo fa uns quants anys havia vingut, però ja ni me'n recordo res. Però... Ell és en Suri, ja el coneixeu del vídeo del Portal del Rock. I bé, farem 18 forats, en principi farem stroke play, o sigui que tots els cops compten. I res. I molta sort. Molta sort, Suri, que vagi bé. Forat 1, 60 metres, handicap 16. Baixarà uns quants metres i el green fa pujada. Un pèl curt. Bueno. Estem allà. Oh, he anat llarg, m'he passat una mica. Andreu, què ha passat? Hòstia, tio. Uf, com baixa. Ha passat molt just, llàstima. Pensava que enfadaria molt, però bueno, a veure si ho podem fer el par. No, corren bastant, Sí. Sobretot no quedar-me curt. Molt bé, Suri, bon par per començar. Forat 2, 66 metres. Que el forat baixa una miqueta, tenim un arbre allà que molesta, però bueno, n'hi ha d'haver cap problema. Molt bona. Bé, molt bon tiro. Ostres, vaig llarg, m'he tornat a passar a l'esquerra, mateix error. Molt bona, Andreu. Acabo, Fes. Així ja no et molesto. Bon par. Sí, Ànim. hòstia, pensava que tornaria a fer un doble toc aquí. Arreglant les picades. Atenció. Oportunitat de Verdi. Hòstia, Déu-n'hi-do. una curvatota. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Quina llàstima, tio. Bueno, tu. Ja podia haver caigut el primer del dia, Ja bueno. veus, però bueno. Forat 3, 57 metres. Què puja, 2 metres i mig, més o menys? Haurem d'anar recte. Oh, però... Millor. Una mica curtet, tio. Sí, mira tu, no fas cas. Vale. La direcció era dolenta, però la força era la correcta. Va, a veure si fem un 4 Vale. almenys. Hello, darkness, my old friend. Vale, bueno, doncs a buscar un 4, perquè ja... Què? Vaig a buscar un 3? No. No, encara em passaré i... Si no faig doble toc, a deixar-la a prop. Vaya tela amb el doble toc. Bona. Buf.
Hosti, era mereixedora aquesta. Sí, ojalà, tio, que tocat, Aquesta baixadeta que ha fet, Sí, era buscava per dalt. Vale, Suri. Bueno, 4, però bueno, els forats curts ja no és el meu. Forat 4, 79 metres. Ja has d'anar molt recte perquè tot arbres a banda i banda. Estàs a green, Estem a green. Bona distància, A la distància, ben tirat. Sí. Bueno, aviam si faig un tir bé. M'he passat 2 cops i un cop pur. Ara toca deixar-lo al costat davanter. I no toco aquests arbres. Oh, curta però el green. Jo diria que tinc al costat de bandera que per Verdi, Està molt guapo, camp també. Sí. Molt ben cuidat. Sí, tio, esteu molt bé, Molt verd, els carrers estan molt bé. De moment no ens hem trobat cap clapa ni res de reparació, tot perfecte. Sí, no, i els greens també estan molt bé. Corren bastant i... Sí, no ens ho pensava que correria tant, Bueno, al final ni tan mal, això, Fem una mica la bola perquè no corri. Sí, sempre s'ha de netejar, Quan vas a greens, sempre. Que una mica de fang que quedi a sota, o alguna partícula que quedi a sota pot fer-te canviar. Sí, la trajectòria o que se't freni. Sí. Totalment recte, però aquí clar, no ho sé ben bé els greens. Tiraré una mica a la dreta per si baixés. Jo crec que fas bé. Sí, ha fet el que... Oh, Era un pèl més, però està bé, a veure si podem fer el 3. Sí, home, sí. M'aniria molt bé fer aquest verdi. Aviam. Cau una mica menys que tu. Però puja. Yes! Sí. Felicitats, Andreu. Muntanyes russes, tio. Vamos, bé, se m'ha suat un 3. Ben jugat, tio. Bé. Voleu passar? Vale. I recordeu que si el grup de darrere s'ha d'esperar, els heu de deixar passar. Forat 5, 72 metres. El forat fa baixada i bé, aquests arbres, l'únic problema que veig aquí. Que si l'aixeques gaire, patapam. Oh, dreta. Tots dos a la dreta hem anat. No vull culpar l'Astora perquè, o sigui, apuntallar l'Astora bàsicament, Apuntallar on hem anat tots dos, però té bastant a veure, Fa bastant piano, Sí que hi ha un piano allà, sí. No, quan parlem de piano ens referim a un canvi de pendent brusc a dins el green. Com m'he passat, adiós. Està xungo, nois, perquè amb la bola així posada jo faria Texas Wedge, que és el putter. És més, faré Texas Wedge, Ara el problema és calcular la força, sí? Molt bona força. Tira, agafa la baixada, agafa-la. L'ha agafat. Bé, ho tens quasi fet. Texas Wedge. El buscarem. Que el trobem i és una altra cosa. Molt bé, Suri, ànims. Que ben tirat, però, perquè, mira. Bueno, 4. No és fàcil, tampoc. Perquè cau a l'esquerra. Texas Wedge.
Fem la llarga o què? Perquè... Fem la llarga? Va, Sí. fem la llarga ara. Olé. Suri, venir a fer la sortida llarga ha set una bona idea. Una caseta amb vàter i màquina de begudes fresques? Si us plau. Forat 6, 94 metres. Hem triat la sortida llarga, la curta és l'EPA de 57, però ho veig molt llarg, la veritat. 100 metres, ho veig a 110. Green. Vale. Mirem l'estona que abans ens hem equivocat molt. Ara, Molt que com apunta això? una mica a la dreta però bastant recte. Jo veig una mica a l'esquerra aquí. Sí, a l'esquerra. De falta de... De curta, un altre proig. Caure al principi de l'Índic que ens corre fins allà. Està bé. Hem fet bastant el que havia dit, Com veieu, jo he fet la distància molt bé, però el back spin de vegades. Maca. Que fàcil que ho fas, tio. És fàcil, tio, aquest joc. Pitch empat, està xupat. Quasi fa la curva. Quasi fa la curva, tio. Forat 7. Handicap 3 del camp. 79 metres, en baixada. Molts arbres, per això deu ser difícil, perquè a mi collons volen que passi per aquí. I el green petitet, sí. Sí que és petitet. Bueno, hi ha un espai per aquí al mig, per sota aquest arbre, i per sobre del següent s'ha de passar per allà. Una mica curta. I s'ha de buscar que agafi alçada des del principi, Una aliada més bèstia. Aquí la tenim, ha tocat aquell pi d'allà. Bueno, poder, sort que l'has tocat, perquè si no poder hagués anat molt a l'esquerra. Deuen ser 60 metres, poder, por ahí. Bànquer, el primer del dia, bueno, n'hi havia 19, algun havíem de caure, no? Liada forta. I com els portes, els bànquers, bé o què? Estan malament, potser la liem fort, No, en general, jo estic veient que no és fàcil perquè Molt estret, és i bastant anaves- tècnic. De fet, ja ho deien a la web, que és un camp bastant tècnic, Sí. i tenien raó. Atenció a la liada. No està mal. Bueno, farem el 5. Bueno, ja. Molt bé, tio. Salvant el bogey. Bé, Vamos. ben salvat, Bueno, jo després de fer una proig de cagar-m'hi, a veure si puc gestionar-ho. Molt bé, Andreu. Ben salvat, també. Sí, senyor. Ben complicat. Cap aquí, no? Aquí hi ha un pi. Cap aquí, no? Molt bé, doncs arribem al forat 8, 70 metres, puja una mica i tenim aquests pins d'aquí a sobre que s'haurà de vigilar. Ja, hi ha molts arbres, Intentaré fer un tir baix, un tir planet. Aquesta estora també apunta tort, Oh, molt dreta, a veure com bota. Uf, curta. Més curt que el Napeu, Molt bé. Bueno, entrada green. Està Molt bé, bé. està bé. Busquem el verdi. Vamos. Ben tirat.
buscarem un altre cop com el d'abans, que se m'ha quedat molt curta, intentarem buscar el verd dins. Que cagat, això és un cagat, tio. Bueno, ja tens el 3. Molt bé. Bon par. Sí, tirat amb una mica d'inèrcia perquè baixava, però són aquests que els has de tirar a puesto i forts. Forat nou, 64 metres. Tenia un arbre que el protegeix i baixa bastant. Així que una bola alta que caigui allà al costat, maquíssima, diguem. Ha sortit i ha tornat a entrar. Això em passa molt, no ho entenc. Bueno, si acaba entrant és el que importa. Ah, massa fort. Ah, no. Tu, com és que ja portem 9 forats, tio? Estem al forat, és que m'acaba de dir, portem 9 forats. I dic, com 9 forats ja? Sí, s'ha fet supercurt, hem jugat bueno, vull dir, molt bé, i es nota, estem contents. Bueno, molt bé. Bueno, sí, més 2. Ara hauríem d'aconseguir fer alguns birdis i que poder baixar aquests resultats. Bueno, i si no, doncs res. Però... Avui no hi ha verdis, però bueno. Ja vindrà, ja vindrà. Handicap 1. Un camp preciós, però també complicat, tal com el seu nom indica. I aquesta ha estat la part fàcil del camp. Ens esperen molts obstacles d'aigua. Deixa el teu like, subscriu-te i ens veiem a la segona part.